este està del costat, el terreny que viu. Passa un carrer a l'altre. No, aquest pati és de la casa, és de Cristobal. Sí, i dona allà a les finestretes aquelles i a la porta aquella de la cocina tercera, dona a la casa, el pati i això que és de Cristobal. Cristobal que està a la plana. És dona a la casa, al pati i a la finestretes. No sigues dins d'aquesta campana, però no. Badall. Badall. I el balazo? És el batall. Batall. El batall. Es que así, si por una escaleta normal... Sí, pero que no son rígidos, que son flexibles de este, sí. Es que si apujar una escaleta com no maneja, a veure, allà hi ha que ser impressionant cada vegada. I això està hecho de tot duro, se va tot duro. ¿Cómo serían las campanas así? En teoría, bàsicament, puede ser el que pensa. Si tuvies un compromís, posar-lo llevar una campana d'estes, pum, manches la dutxa per aquí. Tu imagines, En un àmbit de manera, tu dius això, vale, pujar-les antigament,